fase ja real d'execució, de construcció de la nova república. L'any 2016, com us deia, és un any de feina. A finals de sempre, més o menys, el 2016. Ja pot anar amunt, un més avall. Tindrem acabades les estructures d'estat. Ja sabeu que el Parlament en aquests moments ja està redactant per una via astuta, podria dir jurídicament, perquè no fem comissions legislatives, perquè si no el Tribunal Constitucional, llavors la suspenen, en fi, això és una partida d'escacs. I per tant, qui sap moure més bé, els alfils, els reis, els règims. Nosaltres el rei ja sabem que el mourem, però el mourem només al final, quan fem l'escac i mat. Però sí que el mourem, aquesta peça. Però mentrestant, estem movent les torres, els alfils, els cavalls, els peons, per fer el que és essencial, que ja us ho podeu imaginar, i que és un dels pals de paller d'aquest esbós de Constitució Republicana que acabem de presentar. La clau de la caixa, una hisenda pròpia. Catalunya genera suficients recursos, inclús ara, en una època de crisi, tot i que ara estem començant a sortir, però portem un quinquenni en el que, com sabeu tots perfectament, la taxa d'atur ha pujat moltíssim, el producte interior brut s'ha contret, el nivell de renta per càpita mitjana dels ciutadans també ha patit un cert dèficit, doncs inclús en aquest període els números surten perquè Catalunya pugui tenir un sistema d'hisenda progressiva, de recaptació d'impostos, i un sistema de seguretat social i de protecció social, que la seguretat social l'enfocarem molt de cara a les pensions, ja us en diré d'altres coses, però la protecció social evidentment significa que ningú en situació de precarietat no tingui un allà, no tingui un sostre. En el futur de Catalunya, això de que hi ha cases sense gent i gent sense cases, això és clar. Totes les cases estaran ocupades per gent que les necessiti. Evidentment, no serà gratis. La gent que necessiti un sostre, o bé haurà de pagar un lloguer social, o bé haurà de pagar contraprestacions a la comunitat, aixecant-se a les 8 del matí, presentant-se en el lloc del barri on s'hagi signat aquesta assignació de treballs comunitaris i des de les 8 del matí fins a les 6 de la tarda estarà fent feines en benefici de la comunitat que cada districte li assignarà. Els bars ja sé que són una zona de sociabilitat molt important al món mediterrani, però els bars hi ha d'anar a la tarda. Els bars hi ha d'anar quan s'acaba la feina, no s'hi ha d'anar a les 9 del matí. Suposo que amb això estarem bastant d'acord. O bé, ja no és una volta a dir, fer el cafè, el croissant, i a treballar, i a treballar. Per tant, això és una mica el que volem dir. Bé, a mi m'agradaria explicar-vos una altra petita anècdota, per fer això una mica de distret, perquè són les conferències que m'ho avorrit, em sembla. I després, amb aquests 5 minuts que em queden, segons el moderador, us dissenyaré en 10 puntals, en 10. Específics, això ens permetrà després entrar en el debat i amb més profunditat, quins seran cada un dels pilars d'aquesta catedral que serà la futura República de Catalunya. L'anècdota és el següent, per si algú a la sala encara confia, com jo que sóc un ingenu, encara confia que des de l'estat espanyol, abans de que proclamem la República, quan ja estem a punt, però abans de que la proclamem, arribi una oferta similar a la que del seu dia el govern federal del Canadà va fer a Quebec o el govern del Cameron va fer a Escòcia, etc. És molt legítim pensar això, perquè el cap ens diu no pot ser que siguin tan tontos que ens deixin marxar. No pot ser, perquè som el motor econòmic i cultural de l'estat espanyol. I ells ho saben, us asseguro que ho saben molt bé, per això estan tan saben. Ells saben que si entenem, en un termini màxim de 2 anys, Espanya haurà fet fallida com Grècia. I hauran estat intervinguts, i això ja sabeu totes les conseqüències que importa, no es cal emmirallar-se en el cas de Grècia. Per tant, és normal pensar que hi pot haver aquesta expectativa d'una proposta final. Doncs bé, per si algú continua sent tan ingenu com jo, sap greu desencisar-lo amb la següent evidència personal, estrictament. Situeu-se la setmana anterior al debat d'investidura per elegir president del govern el senyor Pedro Sánchez. Situeu-se en el seu despatx. I allà hi havia el Santi Vidal, el Joan Tardà, el Gabriel Rufián, i en aquell moment no hi era, però va venir una mica després el Francesc Homs, un representació del
I la conversa, s'avança sobre moltes altres coses, però per el que ens interessa ara aquí va ser la següent. Hola, bon dia, què tal? Ja, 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 molt bé. Us tengo que pedir un favor. El primer que has de dir. Us tengo que pedir un favor. Ja sé que com és el van tardar, és molt col·loquial. Hombre, Pedro, no te preocupes. Tu pide, que ja veremos. I el Pedro Sánchez li diu, sobretot, no se os ocurra votar. Porque si me votáis, los varones del partido me cortan el pelo. Ya he hecho bastante, con reunirme con vosotros. Perquè el comitè federal, si ho recordeu, li havia prohibit reunir-se amb els partits i els partits. I ell d'alguna manera desobeint el comitè federal per aquest pas, no? Segurament per cortesia parlamentària. Quan va deixar molt clar que només era això, una cortesia parlamentària, i sobretot no se'ns aturés votar. Evidentment, en Joan Tardà li va contestar de seguida, no te preocupes, Pedro, no pensàvamos hacerlo, eh? Impressió que no ens ha passat mai pel cap això. A menos que, i és quan va venir la part interessant, diu, a menos que, nos ponga sobre la mesa, que te has caído de la cama i has entendido que Catalunya té dret a decidir el seu futur, per tant ens dius, comencem a parlar de quin dia i a quin lloc fem el referèndum d'autodeterminació de Catalunya. I això el problema. Clar, la resposta us la podeu imaginar. Pedro Sánchez diu, no, això és impossible, de ninguna de les maneres. Jo sé que Catalunya és una nació, però no lo reconoceremos nunca, porque reconocer políticamente que sois nació automàticament significa tenir que reconocer que tenéis dret a decidir el vostre futur. Però no us ho reconeixerà mai. Diu, però sí tinc una oferta de fer-vos. I a veure com passo el castellà, com parlo d'ell, per no trair, vull ser molt fidel als seus paraules. Cuando yo sea presidente del gobierno sin vuestros votos, al cap de tres dies es va fer la castanya, perquè no van votar. Cuando yo sea presidente